no podrem far res si ho poso aquí, o fins i tot aquí al mig, potser perquè després, si no falla el sol, va, perfecte, millor sí. No podrem explicar en una hora tot el contingut de mig, però sí diverses coses. Des de Hegel ens trobàvem en un plantejament d'un tot, si em recordem, no? Després vam veure que el tot, si era tot, necessàriament havia de ser infinit. Que sí? Això ho teniu clar? Conceptualment, si el tot és tot, ha de ser infinit perquè el seu propi límit ha de ser límits. D'acord? Que sí? Vam veure, de seguida, a partir del propi Hegel, de seguida surt el diàleg amb els grecs. I vam veure que aquest tot infinit es desplegava a través d'una dialèctica, tesi, antítesi, síntesi, que el portava sempre a noves figures que sempre eren més, us en recordeu d'això? Més en relació a les anteriors, d'acord? La figura d'aquí inclou més que la d'abans. Us en recordeu? Teniu present? Sí, sisplau? En Marx hem vist una concreció d'això. En Marx hem vist que les coses avui són en la mesura en què formen part de tot aquest procés i que, per tant, el sistema que ara ja li posem un nom, en diem capitalisme, el sistema necessita, tal com el tot, un creixement continu, una expansió continu. Això ho vam veure la setmana passada, oi? Vam dir, no hi ha circulació si no entro amb un diner i surto amb un diner superior. Per tant, sempre necessito estar creixent. D'acord? Molt bé. I, sí, una altra qüestió tècnica que us he de dir per a aquells que vulgueu fer l'opció de presentar els apunts. Veureu que hi ha tres classes que es diuen igual, amb alguna cosa, no? Però un, dos, tres, que són miratges del sistema, no? Miratges del sistema. Miratge, és a dir, coses que sembla que són, però que després no són, no? Un d'aquests miratges del sistema, en profit, era l'assumpció que encara tenim de que això que anomenem el preu, és a dir, l'expressió del valor de canvi, això que anomenem el preu, s'estableix en funció de l'oferta i la demanda. Sí? Ens pensem que és així, però de fet sabem que no, sabem que el preu s'estableix en funció de què ha intervingut en aquella mercaderia, que és la força del treball. Us en recordeu d'això, no? I que, per tant, el mercat, com que és un, comptabilitza el concepte que s'anomenava treball igual o treball abstracte, comptabilitza el total d'aquesta força de treball per determinar el preu. Mireu un moment, si us plau, per ser conscients, ja sé que alguns estan molt bé, que anem apuntant sempre, però per ser conscients que s'entén les implicacions d'això, si no ho teniu en vídeo, sí. Si aquesta ampolla s'ha fabricat a l'Índia, us vaig explicar com volia dir capital, salari, tot això? El diner, la D, en la que arriba el mercat, és el capital, d'acord? La quantitat que surto, que serà superior, la D', d'acord? Si arribo amb 10 i surto amb 12, la quantitat superior és el que anomeno la diferència entre els 12 i els 10, aquests dos que hem augmentat, és el que anomeno la plusvàlua, d'acord? D'aquesta plusvàlua n'he de treure el que em costa pagar qui ha treballat, el que anomeno el salari, d'acord? Però compte, aquí hi ha el problema, aquí hi ha el daimon, us en recordeu que era un daimon? Aquí hi ha el dimoni, aquí hi ha la barbaritat. Si aquests dos de diferència els utilitzo per pagar el que ha treballat, aleshores no hi ha creixement. El meu capital segueix sent 10. I el meu capital ha anat allà per créixer. Per tant, què he de fer? No pagar-li dos, pagar-li un. I com a mínim tenir un de creixement de capital, no? Però si jo li pago un, però a la
Xina hi ha 3.000 persones fent això i en comptes de 1 li paguen 0,1, qui li fa nosa al sistema? Jo. Quina empresa és la que acabarà fent fallida? La meva. Això ho vau entendre, no? Per tant, no és una qüestió, de vegades es diu capitalistes dolents, els empresaris, no? I no és una qüestió de bons i dolents. És que l'empresari ha de funcionar així, per molt que no li agradi. Si aquell empresari que diu, ah, no, no, jo aquesta ampolla la fabricaré aquí a Llinars del Vallès, amb gent contractada d'aquí, ben pagada, ecològica i tot el que vulguis, duraràs 2 dies. Si aquí entra l'ètica, si tu portes la teva empresa a un altre lloc perquè et sortís de la compta, no saps si n'hi ha. És que és tan greu que duraràs 2 dies que per això és fonamental, no? I sabeu que Marx, que donem això, és fonamental que hi hagi la qüestió sindical. No? Justament per frenar tot això, no? Per posar una mica el frens al mercat per la seva pròpia conservació. No? Però si aquests frens els traiem o els deixem anar, no duraràs ni 2 dies, ni un. Per què? Perquè per al mercat aquesta ampolla, si s'està fabricant per 1 cèntim a la Xina i la meva s'està fabricant per 1 euro, la que sobra és la meva. Enteneu? Perquè a on creix més a la Xina? I què és el que vol? Això. Per tant, tendirà a eliminar la meva. No? Per tant, és plantejable, recollint la inquietud que celebro i que comparteixo, és plantejable la possibilitat de prendre mesures puntuals contra el sistema, parcials, locals, o ha de ser una qüestió general? El còmput és general. Això és una cosa que Marx la té molt clara i en algun moment en vida encara li pregunta. No hi ha cap possibilitat si no és una... si no és un canvi general. Enteneu? Prendre consciència d'aquests miratges fa que les coses canviïn. En el moment en què sé com funcionen les coses, això ho sabem des de principi de curs, crec, no? Les coses ja no segueixen funcionant en aquest moment. Eh que sí? En el moment en què jo m'adono que allà on visc és una cova i que allò que per mi era real no és més que ombres, ja no puc, per molt que voldria, seguir veient les ombres. Allò per mi ja perd el valor, d'acord? Esteu d'acord? Podríem discutir una mica sobre això, digues, força, pot ser, perquè avui estic doble sol. No, m'agrada dir que jo crec que hi ha gent que pren consciència i tot i així segueixen el mateix. Ho sentim? Esteu d'acord? Acabes de presentar perfectament, amb la frase que has fet, un dels conceptes de Nietzsche. Algú sap dir quin concepte acaba de presentar la Greta sense saber-ho? És el concepte de l'últim home. Us sona l'últim home de Nietzsche? Algú ha vist el vídeo que ha fet la Mira, l'Emma Pasqual, de presentació de Nietzsche? Mireu-vos-ho, perquè està molt ben fet. Mira, si tinguéssim temps el miraríem, però no sé si tindrem temps. Mireu-vos-ho quan pugueu. L'últim home. L'últim home és precisament aquell que, sent conscient de la situació, fa veure que no. Fa veure que no se n'ha adonat. Us en recordeu d'aquella imatge que us explicava al principi de curs l'any passat del funàmbul sonàmbul, perquè caminen amb una corda fluixa, perquè és sonàmbul i de sobte una nit es desperta i veu que tot allò és fals. I sap que per no matar-se, per no precipitar-se al buit, l'única possibilitat que té és tornar-se a dormir. Però alhora sap que no pot tornar-se a dormir perquè era un somni, no? Tal com dius la Greta, tal com dius Greta, una de les reaccions humanes habituals que pot estar de mig és la de fer veure que segueixo dormint. És la de considerar
allò encara val. Ja sé que no, en el fons sé que no. En el fons sé que no. Però en realitat faig veure. No estic disposat a admetre-ho. D'acord? Admetre-ho requereix una renúncia que no estic disposat a fer. O una acceptació. Aleshores, amb això ens hem avançat molt bé, perquè així anem més ràpid, i han sortit dos conceptes. El concepte de l'últim home d'acord? Que és aquell que no admetem el que acabem de descobrir, no admetem prendre consciència de la nostra crisi de valors, no admetem prendre consciència que tots els valors són un constructe i seguim fent veure que tot és igual. Però aquest viu en fals, totalment en fals. Viu en la frustració, d'acord? Molt més que el presoner de la cova, perquè el presoner de la cova estava convençut que allò era real. I aquest, d'alguna manera, sap que no. S'entén? I això ho podem relacionar amb un altre concepte nietzscheà, que aquest segur que sona, que és molt conegut, que és la mort de Déu. Sona, no? La mort de Déu, o l'expressió Déu ha mort, no? Sempre que es diu Déu ha mort, és per citar Nietzsche. La mort de Déu és el mateix que acabo de dir, però expressat d'una altra manera. Ens hem adonat, ara Nietzsche aquí ataca directament a tota la tradició judeocristiana, és igual a ell quin és el Déu, qualsevol tradició religiosa d'aquestes que ens venen des de l'hel·lenisme és l'enemic, aquesta tradició ens enganya. Ens ha fet creure l'últim home sap que Déu ha mort, sap que el valor no és atribuïble a un Déu. Compte, és igual si aquest Déu és Crist, és Jehovà, és altre, si és igual la manifestació d'aquest Déu, si és el cristià, si és el catòlic, o és igual, fins i tot, ara passo les cartes, si aquest Déu és la ciència. D'acord? És igual. La qüestió és creure'ns que hi ha una veritat sòlida que és un constructe mental. Fins que no admetem que aquest Déu ha mort, seguirem fent això que deia la Greta, seguirem sent últim home, seguirem intentant enganyar-nos. Seguirem en etapa de negació. S'entén què vol dir etapa de negació? Heu viscut mai algun desengany? M'he parlat amb l'altra classe i aleshores, per por que no sortissin qüestions amoroses i aquí s'expliqués la vida, que no cal, hem passat a un exemple més banal, que precisament com més banal més bo és com a exemple, perquè ja no parlem de la qüestió, sinó de la cosa, no de l'exemple, no? Que és allò dels nens, el desengany que pateixen alguns nens quan els diuen que els reis són els pares. Quan els diuen que els reis són els pares. Si recordeu això quan éreu petits, en el vostre context, segur que podeu observar que hi havia un nen que, en sèrie això, va actuar dient jo sé que els reis són els reis. I jo els he vist. I jo tenia un amic que deia això, que ell els havia vist amagat en el balcó. I jo recordo la meva sensació que jo no sabia expressar perquè era un nen, ni sabia, diguem, intel·lectualitzar, però sí tenia la sensació de com és possible que aquest amic meu estigui, no mentint, perquè no està mentint, ell es creu el que diu, s'estigui autoenganyant d'aquesta manera. Això sí que la tinc, no? No sabia expressar-ho així, però per mi era una sensació estranya. És aquesta negació. És a dir, no estic disposat a acceptar això. D'acord? Molt bé. Si faig un pas més i l'agafo i li dic, Javier, crec que es deia. Javier, que no, que som els teus pares. Vindrà la ràbia. Aleshores buscarem un culpable. Buscarem un culpable. Ràbia. Com he pogut viure tan enganyat? Qui té la culpa d'això? La culpa d'això només la tens tu, eh? Però buscarem un culpable. Vindrem la ràbia. No us explico això per fer psicologia, sinó per explicar després uns conceptes de Nietzsche. Així parlar Zaratustra. Us sona aquest títol? No.
És una, Zaratustra és un personatge inspirat en la mitologia germànica, d'acord? I és com una divinitat que baixa, no us ho explicaré ara, però fa com un viatge. En aquest viatge pateix un seguit de transformacions. Pateix un seguit de transformacions que tenen a veure amb la travessia del desert. La primera transformació és en camell. Enteneu la metàfora del camell? El camell és algú que porta una càrrega molt pesant al damunt. Va lent, feixuc, perquè porta aquesta càrrega. Aquesta càrrega la podem entendre com a metàfora de tota la tradició hel·lenística, de tota la tradició judeocristiana. D'acord? Aquesta càrrega em pesa, però per què la porto si pesa tant? Perquè estic convençut, però molt sonant, que la meva supervivència depèn de que la porti. Que sense això no puc sobreviure. No? Enteneu per què el camell és un bon exemple, perquè du l'aigua damunt i és l'únic animal que pot fer la travessa del desert. En el moment en què el camell pren consciència de l'engany i de que no li fa cap falta aquella càrrega, en el moment en què se'n desprèn, diu, prou, en el moment en què passa l'etapa de la negació, de dir, no, jo he de seguir així, diu, prou, aleshores es transforma en el que deia fa un moment, lleó, la rana. Aleshores es transforma en lleó. Devora gratuïtament tot el que li passa pel davant. Ataca a qualsevol sense necessitat. Crida. Udola, rugeix, no sé què fan, no sé quin és el verb adequat en català, del so que fan els lleons. No? És aquesta sensació de ràbia, d'anar en contra. Però si he assumit l'amor de Déu, si he assumit que tot allò era un constructe, després tornaré sobre què vol dir un constructe, eh? Si, que tot allò era fals, que tot allò era un miratge, que tot allò era un constructe, si he assumit que quin problema hi ha si caic de damunt de la corda fluixa, si tot és fals. Només en el moment en què ja no tinc res més a perdre, només en el moment en què m'adono que tot és fals, recordeu que el fet de despertar, mireu un moment, si us plau, el fet de despertar, el fet de sortir de la cova, recordeu que no és només veure que tot allò era fals, és assumir que potser tot això nou també pot ser fals. D'acord? Per tant, potser el problema no es troba en què tot que tinc al davant, sinó que hi busco jo. Si assumeixo que em trobo purament en el buit, ja caic a la corda fluixa, no? Ja estic precipitant-me en el buit. Ja no hi ha res. Com es diu buit? No res en llatí. Nil. D'aquí que quan es parla de nit, sovint diem nihilisme, no? Us sona? Nihilisme. Eh? És una filosofia de nihilisme, el no res. Quan em trobo en el buit, quan m'estic precipitant, ja no és el problema quina és la veritat, perquè sé que sigui quina sigui la veritat a la que m'aferri, no serà més que un constructe. Perquè qualsevol llenguatge no és cosa, és representació. Això és el que anomenem la consciència lingüística. El llenguatge no és més que representació. Des de mig, no és cosa, és còpia de la cosa. Per tant, sigui quina sigui, l'estructura conceptual no serà més que representació.
Per tant, el problema ja no és com en el cartesianisme busquem una certesa sòlida, no. Perquè la que sigui serà representació. No serà pròpiament cosa. Aleshores, hem de fugir d'això. El problema no és què pensem, sinó el problema és el propi fet de pensar representativament. És per això que Nietzsche deixa d'escriure prosa. I només escriu aforismes a partir de cert moment. Novel·la, cosa que suggereix. Perquè ens hem d'oblidar de la veritat. Aleshores, com hem de pensar? De vegades, associant al pensament de Nietzsche, es diu que el que cal és pensar musicalment. Pensar musicalment. Intento explicar-ho. Quan us he dit centenars de vegades la pissarra és blanca, el valor d'aquesta frase depèn de si a l'amunt hi ha pissarres i que mirem i si és o no és blanca. Us diem val o no val, d'acord? Molt bé. Però quan en comptes de dir la pissarra és blanca, jo us toco a l'hora, amb tres tecles, do, mi, sol, sol. Si en comptes de tocar do, mi, sol, toco do, re, sol, allò no sona. No necessito res més. És en el propi llenguatge que hi ha la vivència. Un és sí i l'altre és no. Ho veieu? És un valor intern. Doncs, el nostre pensament ha de ser igual. Hem de fer un pensament que sol. Enteneu què vol dir pensar musicalment? És a dir, que no tingui valor per tal de arribar a confirmar, desmentir, etc, etc, sinó que per ell mateix tingui valor. Sí? Ho apunto també, Això és metafòric, això no surt pròpiament en mig, però alguns autors posteriors, els seguidors de mig, pensen, proposen aquest pensar musicalment, d'acord? La música ha girat també és una representació. Algú m'ho repeteix perquè no ho sento bé. Que la música també és una representació. No. És representació la partitura, el pentagrama. Això sí, però tothom sap, això és molt interessant, tothom sap que el lloc de la música no és el pentagrama. La música és en l'execució, en la interpretació. No? Aleshores, en literatura, els anys que jo he fet literatura, m'agradava molt parlar d'això. En literatura, quin és el lloc? El lloc de la novel·la potser sí que és el paper de la lectura. Però és el moment d'aquesta lectura. El lloc de la poesia és el moment, en la recitació. I és allà. La poesia no és allò que hi ha escrit, És quan algú la diu, o quan algú la canta. I el lloc del teatre és en l'escenari. No és allò que hi ha escrit. És quan s'executa. Llavors la música requereix una execució. D'acord? Enteneu el que estem dient? Si jo ara vingués aquí amb un piano, no sé tocar el piano, tant de bon seguit, i us toqués a Bach, per exemple, intentaria ser Bach. M'explico? Intentaria transmetre Bach. I si després toqués Chopin, o Sostakovich, és igual, intentaria transmetre en cada moment, cadascun dels autors, no? Des de la meva modesta parcel·la de professor de filosofia intento ser el mateix, intento fer el mateix. Intento ser Hegel quan parlo de Hegel, ser Nietzsche quan parlo de Nietzsche i ser Kant quan parlo de Kant. I de la mateixa manera que no tindria sentit algú molt amant de Chopin, que després que jo toqués Bach, sense que es digués, no, ja estic d'acord. És absurd, no? El valor no està en si estàs d'acord, no? Doncs, tampoc no té sentit qui té raó, si Nietzsche, Marx, Hegel, Chopin. No és aquesta la qüestió. La qüestió és si sona o no sona. La qüestió és si sona o no sona. I si em permeteu que faci una mica de cunya política,
una classe, també sí, també, sigui la joieria, sigui la filosofia, sigui les matemàtiques, també ha de sumar. També ha de sumar. Si no, no té sentit la classe. També ens ha de portar alguna vivència, per petita que sigui. Per petita que sigui, ens ha de tocar el valor. Si no, ja hi ha llibres, no cal. O sigui, també hi ha d'haver un component de viure-ho. Mentre estic caient al buit, mentre em trobo aquí, només si assumeixo que estic en el no-res, en el buit, només si assumeixo que no hi ha res, aleshores podré veure que sí que hi ha una cosa. No sé si sóc jo o no, pensant en Descartes. No sé si sóc jo o el jo és un producte de la meva ment. No ho sé, però sí sé que vull, que tinc voluntat. Si voleu, podem dir que vull viure. Per això, de vegades, a nits es diu que és nihilisme i d'altres vegades es diu que és vitalisme. Per això que acabem de dir, sí que vull viure, això ho sento, tot és fals, aquesta classe no existeix, aquests alumnes tampoc, tot és un producte de la meva imaginació, tot és una màtrix, tot és un colocón, com vulgueu. El problema ja he admès que no està en quina és la realitat, sinó en el buscar una realitat. Aquí hi ha la diferència. El problema no és que hi ha un fora de la cova, no, és que el fora de la cova és una altra cova. Per tant, qualsevol cosa que em plantegi em portarà a la mateixa sensació de l'últim home. Només quan assumeixo que no hi ha res, m'adono que sí que queda una cosa que és la meva voluntat de viure. La meva voluntat de fer coses. Un nou concepte de Nietzsche, potser el més important, la voluntat de poder. La voluntat de poder. Poder, en el sentit de fer. Voluntat. Pensar musicalment. És a dir, pensar de manera que no es faci un constructe, sinó que senzillament la cosa valgui per si sol. Si assumim això, estem a punt de fer l'última transformació. El camell s'ha transformat en lleó. D'acord? El lleó, quan ja s'ha cansat de buscar un culpable, quan ja s'ha cansat, quan ja ha tret la ràbia, quan ja s'adona que tot és una qüestió d'ell mateix, aleshores pot començar realment a gaudir, a voler, a fer el que realment vol. I viu una nova transformació i es transforma no en home, perquè si fos home seria l'últim home, altra vegada, no? Podria ser. Es transforma en nen. L'última transformació és en un nen. En quina mesura? Què té a veure un nen? Diguem, el nen és l'home sense la tradició, és l'home sense la càrrega. El nen fa el que vol. Senzillament el que vol. El nen juga, no? Si deixes un nen, la seva tendència és a jugar. Per què juga? No hi ha cap objectiu més que el propi jugar. No juga per aconseguir tal cosa de l'altre, juga per jugar. És aquest sentit de nen que ens interessa. De la mateixa manera que Tom i Sol sona i no res sol, no. El nen juga perquè allò té sentit per ell mateix. No juga en virtut d'aconseguir tal cosa de l'altre. Sí? Si l'últim home assumeix el nihilisme, reconeix la seva voluntat de poder, assumeix l'amor de Déu i passa per aquestes transformacions simbòliques que hem dit, s'acabarà transformant. I assumeix una altra cosa que ara explicaré, és molt important,
s'acaba transformant en el superhom. Que suposo que també us sona com a concepte de Nietzsche, no? Per tornar amb el superheroisme. De fet, és l'origen dels superherois, eh? Poques dècades després algú s'inventa el dibuixet del Superman, però evidentment no té res a veure. El superhom és la solució plena, amb totes les conseqüències, de tot això que acabem de dir. Una de les coses que hem vist al llarg del curs, que suposo que d'alguna manera, qui més qui menys, però a tothom li ha arribat, i és una cosa que molt rarament s'explica en un context de filosofia, però per qui us parla és fonamental, és com la concepció de coses com l'espai o el temps, de l'espai no n'hem parlat, però del temps sí, la concepció de coses com el temps, si és que podem dir que el temps és una cosa, condicionen moltíssim el pensament. Us en recordeu quan parlàvem dels grecs arcaics temps cíclic, no? Us en recordeu com quan en l'hel·lenisme van passar un temps lineal, infinit, continu, no? I com això condiciona. Teniu present això? Darrerament crec que n'hem tornat a parlar parlant de Hegel i el sistema requereix un temps infinit, que sempre creix, que sempre està en expansió, no? Doncs un dels aforismes de Nietzsche ens fa una revelació. Això està explicat amb el vídeo aquell que ja hi ha penjat, però ho torno a explicar, perquè té a veure amb un altre d'aquests conceptes que ens falta. La revelació s'esdevé en un moment de la nostra vida, qualsevol moment. Us pot passar avui, demà, o potser ja us ha passat. Però cada vegada és més difícil que us passi, perquè l'única condició d'aquest moment és una condició que cada vegada se'ns nega menys, que és la condició de plena solitud. De plena solitud. D'acord? No sé si Nietzsche es podria imaginar un futur proper tan mancat de solitud com és el nostre, no? Generacionalment és el dret a la solitud, no l'exerciu ni el demaneu, no? Més aviat teniu por de la solitud. Quan, perquè d'alguna manera és el que se us inculca, no? Quan en realitat són experiències que cal. Ha de ser en un context de solitud i en aquest context de solitud, en aquest context de solitud, de plena solitud, se m'apareix, l'aforisme ens parla d'un daimon, vosaltres ja podeu saber per què un daimon, no? Recordeu, és una barreja, eh? És una cosa que no pot ser, és el fill d'un déu i una mortal, és una mica com el diner, que vaig associar el diner amb daimon, el diner és quantitat d'una qualitat que és quantitat, és una cosa que no pot ser. Se m'apareix un dimoniet, un daimon, un fullet, el que vulgueu, el que importa ara és el que em diu, i em fa una revelació. Una revelació que no és ben bé una proposta, però que té conseqüències per mi. Em diu el següent. Vinc a explicar-te, a dir-te, que tot el que has viscut, tot allò que has viscut, tot en el sentit hegelià, en el sentit més absolut, tot allò que has viscut, cada gest, cada pensament, cada moment, cada mirada, fins i tot ara, fins i tot jo mateix, fins i tot aquest instant, aquest bosc, aquesta clariana, això passa en un bosc, etcètera. Aquest és un dels textos de l'Espau, que sigui de passar. Tot això i tot el que viuràs a partir d'ara, i tot el que viuràs a partir d'ara, o sigui, tota la teva vida és etern. Què vol dir que és etern? No cal que protestem, no cal que li diguem no, perdona, no, si precisament cada instant passa, eh? Si justament el problema del present és que no el pots aturar. No, no, perquè no va per aquí la cosa. Perquè el plantejament que hi ha darrere no admet ni el temps lineal ni el temps cíclic,
sinó una mena de nova noció de temps. Tot es repeteix eternament. Tot es repeteix eterna i infinitament. És a dir, no és una qüestió de reencarnació ni de res semblant. En el moment en què acaba la teva vida, la teva i la de tothom, en aquell instant precís, tornes a néixer exactament al mateix lloc, en el mateix moment, a la mateixa hora, i tot és eterno. L'instant en el que jo faig així, com a exemple de classe, l'instant en el que jo faig així, per mi té la meva importància si és un instant que, mira, faig així i ja està, ja passat. O si sé que és etern i per sempre. D'alguna manera és com si ens estigués dient, no serà que tu vius la vida com si hi hagués dos tipus de moments per a tu, no? Aquells moments de plenitud, aquells moments intensos en els quals dius que bé, no? La vida val la pena, això és el que jo volia sentir, no? I tot un altre seguit de moments que són com de transició, que els vic només perquè passa, que els visc pensant en les conseqüències. Faig això per tal d'aconseguir allò. Faig allò per tal de poder passar. Vaig per aquí per tal de poder ser allà. No? Com si hi hagués moments de transició i moments de plenitud. En el moment en què assumeixes que tot és etern, tu mateix, però seguiràs actuant en els moments de transició o només voldràs moments de plenitud? Pensa que són per sempre. Pensa que és etern. S'entén la reflexió? Aquesta és la noció de l'etern retorn. No és que sigui temps ni cíclic ni lineal, sinó totes dues alhora. És un temps cíclic però infinit. El cercle es repeteix. Això per a Nietzsche, segons molts autors, no és només una metàfora. És possible que ell digués una convicció cosmològica que això és així. I podríem trobar fins i tot posats a buscar, si busques trobes, això està clar, eh? També en ciència, si busques trobes, no? Això de que la ciència és objectiva, compte, eh? Si busques trobes, el problema és per què busques. M'explico? Ara surto del tema, eh? Però quan de vegades segur que us heu trobat un experiment a la universitat de no sé què de neurologia ha demostrat que el cervell dels homes té no sé què que no tenen el de les dones. Eh que trobem coses d'aquestes? Evidentment, des del moment en què tu tens els ulls d'un color i tu d'un altre, si vaig a buscar, trobaré alguna raó genètica per la qual no saps per què era anar a buscar això. I què faig d'això? Què vull demostrar amb això? Que no són iguals, homes? El que importa, el que està carregat teòricament, és la recerca, no la trobada. D'acord? Doncs per què vaig a buscar això? Perquè no vaig a buscar coses una mica més, no? Menys contaminades. M'explico? Aleshores, si busquem raons en la física que d'alguna manera serveixin de suport hipotètic per la Terra d'Or, probablement les trobarem. Probablement les trobaríem. Però, en tot cas, enteneu que si tot és etern perquè es repeteix, nosaltres no ho sabem, ens pensem que no. Ens pensem que l'ara sempre està passant. Però si arribem a entendre que no és etern, seguirem actuant d'aquesta manera, com en l'últim home, com fem veure que tot val, com fem veure que té un home, o bé assumirem la voluntat que podem i direm, no, moments de transició no, moments de plenitud superen. D'acord? S'entén?
Bé, hem passat per molts dels conceptes de nits, però ens falta una cosa molt important que ja l'he explicat en una altra classe, però que la tornaré a explicar en una nova classe. Acabo de dir això i em fas la pregunta, que és la crítica que fa Nietzsche, que és una part dels textos, l'examen, molt interessant, de com ens explica com hem arribat a invertir els valors morals. És sobre l'obra La genealogia de la moral. Us sona genealogia? Origen. Altra vegada, tradició des de Hegel. Busca l'origen, del tot. No? I Nietzsche ens mostra com el sentit actual, moral, ètic, habitual, el sentit més immediat que atorguem a les paraules bo i dolent, quan diem aquesta persona és bona i aquesta persona és dolenta, poseu l'extrem més caricaturès que us imagineu, aquest sentit és una perversió que s'ha invertit. I ens explica i ens mostra com allò que originàriament era bo ha passat a ser dolent i allò que originàriament era bo era dolent, perdó, ha passat a ser bo. D'acord? Ho trobareu, vosaltres ja no tenim temps perquè és una mica llarg, però ho trobareu en un altre vídeo i és important també que hi passeu, d'acord? Maria, digues. No, era si podria repetir què és el concepte de superhome. Concepte de superhome, has dit? Sí, si podria repetir. O sigui, és quan s'arriba a la persona que el concepte de superhome és quan s'arriba a la persona que el superhome és el que no es guia per res que no sigui la seva voluntat de voler. És el que ha assumit que cada acte ha de valdre per ell mateix. M'explico? No com a camí per arribar a algun lloc o com a representació, sinó per ser, per ell mateix. Hi ha una altra cosa que no us he dit que forma part dels conceptes fonamentals de Nietzsche, que podem apuntar molt ràpidament amb els dos minuts que queden, però que té relació amb aspectes estètics, clar, perquè tot es barreja. De jove, Nietzsche, que de fet tenim com a filòsof, però els seus estudis no són de filosofia, no? Ell va estudiar coses més serioses, va estudiar grec. Doncs la seva tesi, les seves primeres recerques són sobre la tragèdia grega i a partir d'aquí fa una proposta que se segueix utilitzant avui de classificació de les arts, no sé si us en han parlat mai, i distingeix per una banda allò que és Apolo, Apolini, l'art Apolini, sabeu que Apolo és la bellesa, no? Aleshores, l'art d'Apolini és la mesura, l'ordre, la proporció, l'harmonia, el cànon, d'acord? La bellesa. Clar, aquí encara és un mig jove i barreja coses, no? Però en què creieu que barreja això? No? Mesura, norma, proporció, cànon, ho barreja amb el pensament representatiu, amb la representació, amb la tradició. I per una altra banda, necessàriament, aquí hem de passar d'un déu a un daimon, no? Aquesta barreja que no pot ser, que és Dionís. Aleshores parla també de la Dionisia. L'art dionisíac és precisament el daimon és aquell que no pot ser, no? És aquell que ha trencat la norma. D'acord? És el trencament de tota norma. És justament no la mesura, sinó la desmesura. És com l'art sublim. És com el trencament. És el camí de tornada. I evidentment reivindica i d'alguna manera ho associa amb el superhome, l'art dionisíac, i l'associa amb bona part de la seva vida a Wagner,
No? No sé si sabeu que Nietzsche i Wagner col·laboren durant un temps, són amics, després s'enfaden, etc. Una relació conflictiva al llarg de la vida, però s'associa amb això. D'acord? Aprofito per dir que Dionís, ho dic perquè estava pensant en el vídeo, però recomano que mireu, l'heu mirat el vídeo de la Mira, la Emma Pasqual, el riu petjat al temps, és un vídeo de presentació de Nietzsche, i mireu-vos-el, perquè és, visualment està molt ben fet. Hi ha alguns errors conceptuals, però visualment està molt ben fet. En la tria d'imatges crec que us agradarà, i és bastant rigorós. Quan es parla de l'art d'inici, que surt un senyor fent una cata de vins, no? Suposo per aquesta associació de Dionís amb el vi. Compte, Dionís no és, com se sol dir, el déu del vi. Eh? El que passa que Dionís, amb la tradició romana, s'interpreta com a Bacus, eh? Però en romans sí que Bacus és el déu del vi, per raons que ara no venen al cas, i aleshores es diu Dionís és el déu del vi. No és ben bé el déu del vi, és un daimon, és a dir, és algú que ha fet alguna cosa que no pot ser. Per tant, és estèril, no? Per tant, és estèril, oi? Aleshores, si és estèril, a on trobem Dionís? A una terra erma, d'acord? A una terra on no ell ve, eh? Els constructes mitològics d'una terra erma on no creix res. Ah, compte, quina planta, quin arbust, quina vegetació pot créixer en una terra erma si en el fons hi ha aigua? O sigui, quina és la planta que aconsegueix fer arrels molt profundes per anar a buscar l'aigua? La vinya. La vinya. Per això, l'expressió que diríem en català, mira, aquell vessant de muntanya no hi creix res. I passa un cap de 5 anys. Hosti, en aquest vessant de muntanya hi ha crescut vinya. Estic pensant, per exemple, en un paisatge del Montsant, al Priorat, no? Que sabeu que hi ha vessants on pega el sol sempre, que és molt difícil, però hi ha aigua profunda. I són perfectes per la vinya. No? I fan uns vins excel·lents. No? Doncs, això que expressaríem en català d'aquesta manera, en grec s'expressa dient per aquí hi ha passat Dionís. Enteneu? D'altra banda, Dionís, com que és fill de mortal, mor, però com que és fill de Déu, efectes especials quan es parla de la mort. Però quan és fill de Déu, com que és fill de Déu, al cap de 3 dies ressuscita. Us sona això de la resurrecció 3 dies més tard? Molt bé. Doncs l'art de Polini i l'art dionisíac tenen a veure amb aquesta concepció artística de Nietzsche vinculada a aquesta reivindicació de l'experiència. No? La vivència, el vitalisme. Hi ha moltes preguntes que l'última setmana, si tenim més temps i clar, les podem resoldre, com per exemple, però que ja deixem per fora, l'última setmana podem parlar d'estornir, podem parlar, si voleu, d'altres coses vinculades a Nietzsche. De vegades hi ha molta gent que té curiositat de saber per què per exemple, una part del nazisme es va fer portaveu de Nietzsche, es va apoderar de Nietzsche, no? Cosa que Nietzsche, pobret, si ho hagués sabut, no? Però amb tot això de la raça ària, el superhome, tot això sona, no? Aquestes històries, i tampoc a veure amb Nietzsche, o sigui, és terrible quan es perverteix el pensament, però això passa continuament, segueix passant el dia, segueix passant el dia. Crec que la meva missió no és dir-vos avui dia on passa, crec que la meva missió és donar-vos les eines perquè vosaltres ho pugueu detectar. Deixem aquí, doncs.